La fusteria ha estat plena de vida i d'activitats durant aquest calorós mes de juliol. Per una banda, els tallers oberts a tothom i per altra, els assajos de diferents entitats del poble, com els bastoners o els tabalers. En el taller d'il·lustració s'hi han animat a participar-hi 9 joves, en el de fotografia 13, en el de circ 5 i en el de gralla 6. I en aquestes activitats els assistents són joves, però els responsables també ho són. I és que són els mateixos joves els que han llançat la proposta de fer el taller i els que el condueixen. A més, la fusteria també ha servit com a espai d'assaig per diferents entitats del poble. Les diferents sales de l'antiga tèxtil Rase han servit com a punt de trobada pels bastoners, els amants del circ, la banda de festa major, els assajos de gralla o les acrobàcies amb el trapezi. I amb la suma de totes aquestes activitats han participat unes 50 persones. I les propostes al casal no s'acaben al juliol. Ara, a principis d'agost, el casal es convertirà en un espai de camp de treball internacional. Gràcies a l'organització d'un grup de joves de Cardedeu, en aquest projecte hi formaran part 15 persones d'arreu del món i 6 joves del poble. Així doncs, l'espai de la fusteria ha estat un èxit durant aquest estiu. Les activitats i el bon ambient han estat present durant tots els dies de la setmana gràcies a les 150 persones que han passat pel casal. Hi ha una tensió perquè no saps a quin mirar, hi ha jerarquia, no? Jerarquia vol dir que no està ordenat. Si tenim dos